Bon dia, Olga. Fa un parell de setmanes vau fer l'autoavaluació en el vostre centre en el model EDOSCAT. Ens podries fer 5 cèntims de l'experiència? Doncs te puc explicar l'experiència com a coordinadora de qualitat del centre, de l'organització i de com va participar les persones. El que més ens va costar al principi va ser fer que la gent tingués ganes de participar, perquè el que volíem és una autoavaluació, fer una autoavaluació en la que realment les persones diguessin el que sentien del centre, el que volien canviar del centre, què volien treballar per millorar. Penso que al final va sortir molt bé, perquè van haver-hi persones que, tot i no estar convocades des del principi, després van voler participar, i el resultat ha estat molt positiu. Hem extret un pla de millora, al principi amb molts punts per millorar, però que hem sabut organitzar i resumir, i després que aprofitarem per fer el pla estratègic i el projecte de direcció de centre. Molt bé, moltes gràcies. De les activitats que vau desenvolupar, de l'organització que vau dissenyar per fer aquesta autoavaluació, quines coses creus que van anar molt bé i quines altres creus que hauríeu de millorar? El que va costar una mica més és organitzar les diferents reunions, perquè vam distribuir la feina segons els subeixos EDOSCAT, i l'encabir totes aquestes reunions dins de l'horari marc del centre, perquè en tots els grups de treball participaven professors de diferents àmbits i estudis. És un centre en el que s'estudia ESO, batxillerat, cicles formatius i CAS. També vam fer participar al PAS. Aquesta crec que va ser la part més complicada. La part més bona, com dic, és el professorat va veure en aquesta autoavaluació la possibilitat d'expressar el que sentia del centre i el que volia millorar del centre. Per últim, després d'aquesta experiència, tornareu a repetir? 4 anys. Ens donem 4 anys. És una bona metodologia, però que ja que es fa, s'ha d'aprofitar i treballar sobre ella. D'acord, moltes gràcies. A vostè.